Jo soc Luis Escalera, jo soc un investigador predoctoral així en l'Institut de Ciència Molecular i bé, estic ara acabant la tesi doctoral, llegiré la tesi i la defendré pròximament en un parell de setmanes i bé, jo vaig començar estudiant a la Facultat de Matemàtiques, així en la Universitat de València, i després en la facultat vaig conèixer un professor que em va presentar a Eugenio Coronado, que és el que és ara el director del l'ICEMOL i és el meu director de tesi. I bé, vaig començar primer en el màster de Química Teòrica i Modelització Computacional i a partir d'ahir ja vaig decidir continuar i fer la tesi doctoral en aquest institut. Bé, el meu paper és fonamentalment treballar en teoria, distinguint sempre entre teoria i experiment, encara que no són dos compartiments estancs, sempre interaccionen, però la meva part és més teòrica, més fonamental. Entonces, el meu lloc de treball, en lloc de ser en un laboratori, és en un despatx, jo treballo en un ordinador i ahir faig càlculs, desenvolupo equacions, etc. I bé, a partir d'ahir el que intentem sempre és, amb aquests models i aquestes equacions, interpretar els experiments o prediure noves propietats, nous resultats, nous materials. Doncs així n'hi ha un primer punt a destacar, que és aquesta interacció entre experimentals i teòrics. N'hi ha que saber dependre com parlar en experimentals, igualment que els experimentals també necessiten aprendre a parlar en els teòrics. Per exemple, en els congressos, en els coffee breaks, com diem nosaltres, que intentar comunicar-se amb la gent, doncs això és a poc una destresa que se va aprenent en el temps, el comunicar-se en tota la gent. Jo soc matemàtic, però a un grup d'investigació contribueix molta gent que ve de distintes rames de coneixement. Poden haver matemàtics, químics, físics, enginyers. Igual que es va fer temps darrere sentar les bases per als ordinadors que coneguem avui en dia, nosaltres ara estem sentant les bases per a la pròxima revolució tecnològica, de la que formaran part els anomenats ordenadors quàntics. Avui en dia el que n'hi ha són prototips per a aquests ordenadors quàntics, però no n'hi ha ordinadors quàntics, diguem, funcionals o destinats per a el que és les cases, les nostres cases habituals. Ara estem experimentant i estem treballant en aquests prototips d'ordenadors quàntics que d'ací a unes dècades, més o menys, suposaran aquesta nova revolució tecnològica. Alguna cosa a destacar, jo sempre solia dir el mateix. Abans de començar el màster, sí, més o menys jo havia viatjat per Espanya, per Europa, però no tant com vaig començar a fer-ho quan vaig començar el màster. És a dir, en els primers 2 anys ja havia viatjat molt més del que havia viatjat temps darrere en tota la meva vida. I realment és una experiència molt interessant, no només per conèixer llocs i, en fi, altres universitats, etc., sinó també per el fet de conèixer de molta gent. I això te permet desenvolupar aquesta capacitat que també ha de conèixer tot científic, que és la comunicació. És a dir, un científic no només investiga, fa el seu treball pròpiament dit, sinó que a més ha d'aprendre a escriure artículs, com jo vaig començar a aprendre en la meva tesi doctoral, ha de conèixer també com escriure projectes per demanar financiació, perquè els projectes se financien, ho té que demanar-los i d'ahir és d'on trau la financiació. I després també el científic ha de saber comunicar, com estem fent ara al públic general, però també ha de saber comunicar als altres científics. Jo he dit abans que en els congressos, en els coffee breaks, nosaltres solem aprofitar aquest temps per a comunicar-nos amb altres científics. De manera que, si tu saps que tu coneixes unes ferramentes però que desconeixes unes altres i altra persona te les pot aportar, tu aprofites aquest coffee break per anar a parlar amb aquesta persona i plantejar-li, per exemple, iniciar una col·laboració. I gràcies a aquestes col·laboracions és també com la ciència avança. Una cosa fonamental que jo destacaria, sense dubtar-ho, a més del que són més les eines científiques, la comunicació. Una cosa fonamental que tot científic té que dependre. Perquè d'altra forma, si estàs en un congrés i estàs aïllat, estàs sentat soles, no te pots comunicar amb altres científics, és com que la teva investigació té menys profunditat, té menys perspectiva, té menys possibilitat de donar-se a conèixer, amb la qual cosa el teu treball no tindrà tanta rellevància. Per tant, perquè el teu treball tingui més rellevància, un té que aprendre a comunicar-se també amb altres científics.